La iniciativa Ciutadana Zoo 21 va recollir prop de 20.000 signatures per reconvertir el Zoo de Barcelona. Les vam presentar a l'Ajuntament el passat mes de juliol. I ara què? Avui ens trobarem amb la Janet Sanz, tinent d'alcaldia i directora de l'àrea d'Ecologia, Urbanisme i Mobilitat, i amb la Gala Pin, regidora de Participació i Territori, que ens explicaran una mica millor quins són els propers passos que ha de seguir la iniciativa dins de la institució municipal. La iniciativa Ciutadana Zoo 21 ha sigut admesa a tràmit. Què vol dir això exactament? Doncs jo crec que des del punt de vista de la participació és la culminació de la primera fase del procés participatiu, no? I per tant, admetent a tràmit tota aquesta proposta, estem reconeixent la bona feina feta, no? Que ha estat un procés impecable, que s'han recollit totes les signatures, que ha estat exemplaritzant precisament per allò que volem promocionar, que moltes més plataformes ciutadanes impulsin propostes com aquestes. N'hem après moltíssim nosaltres des de la ciutat, des de la regidoria de participació i la d'ecologia, sobre com desenvolupar això. Bé, per una banda significa que és la primera iniciativa ciutadana que es presenta a la ciutat de Barcelona i que arriba a ser admesa a tràmit, i per tant significa, jo crec, que un canvi de paradigma. I a nivell molt pràctic vol dir que ara segueix els passos de qualsevol normativa, no? Que s'ha de, o qualsevol ordenança o demés, que s'ha d'aprovar, i per tant es presenta a la Comissió d'Ecologia Urbana. Després que la iniciativa s'admeti a tràmit, els membres de la comissió promotora presenten i defensen la proposició normativa. Quin significat té aquesta compareixença? Clar, estem parlant de que és la primera vegada que la ciutat de Barcelona, en un òrgan formal i reglat, intervé la ciutadania amb una proposta que neix de la pròpia ciutadania. I per tant, jo crec que en termes de democràcia participativa suposa un punt d'inflexió, perquè això ens ha de marcar camí perquè hi hagi moltes altres iniciatives que vinguin a través d'aquesta via. Jo crec que el que suposa també, o espero que suposi, és que en tant que és una iniciativa ciutadana, els partits també s'avinguin molt més a mirar-la amb carinyo i en aportar, no? i en no fer partidisme, sinó en negociar perquè efectivament el resultat final que surti d'aquí sigui el més adequat per la ciutat i per l'objectiu final que persegui aquesta iniciativa. Un cop s'ha presentat la proposició de normativa, quin és el següent pas? Doncs el següent pas són 30 dies d'informes jurídics, no, aproximadament, ens donem aquest termini d'un mes per poder desenvolupar tots els informes jurídics al voltant de com encaixem el contingut de la pròpia iniciativa precisament a la, diguéssim, a tota la normativa existent, no, i veure com la fem compatible i quines són les modificacions, en aquest cas d'ordenances, no, és la primera vegada que hi ha una iniciativa que impulsarà modificació d'ordenances municipals i per tant, doncs, hem d'acabar d'ajustar, doncs, els criteris jurídics que ho facin possible. És després de l'emissió d'informes jurídics i tècnics quan els grups municipals poden presentar esmenes? Després hi ha un altre període de temps, aproximadament entre 15 dies o una altra vegada 30, no, que acabarem de determinar, per tal que els grups municipals puguin fer també les seves al·legacions, esmenes, no, que després s'hauran d'aprovar definitivament a la Comissió d'Ecologia, Urbanisme i Mobilitat novament i finalment en el plenari, però sempre garantint, i aquí la comissió promotora té un paper molt rellevant i molt important, que aquestes esmenes no alterin precisament el contingut, l'objectiu, l'essència de la proposta que han impulsat els veïns i veïnes, la ciutadania. Quin paper té la comissió promotora durant aquest procés de presentació d'esmenes per part dels grups municipals? Bé, com sabeu, Zoo 21 el que ha fet és d'avançadilla, no? I d'avantguarda, i per tant, ho hem dit moltes vegades, us hem fet servir una mica de conejillo d'Índies i molta de la nova part, o sigui, molt del nou reglament de participació ciutadana que hem aprovat fa poc es basa també en l'experiència que ens ha pogut oferir Zoo 21. Llavors aquí diguem-ne que encara està per definir quin paper, no? Hem de decidir quin paper volem que jugui aquest grup promotor. Evidentment jo crec que ha de ser un dels agents negociadors amb els diferents partits en el període d'exposició pública i de presentació d'esmenes. Ha de ser també qui lideri l'explicació, no? El relat cap a la ciutadania de com arribem a discutir aquesta normativa. I aquí això, crec que de nou Zoo 21 marcarà una mica el camí del que seran les futures també comissions promotores d'altres iniciatives ciutadanes, que esperem que siguin moltes. Com informarà l'Ajuntament de tots els passos a la ciutadania?
tot el procés és públic. Sempre que fem qualsevol espai de participació, doncs reglat, formal, és sempre transparent, es comunica mitjançant totes les eines de publicitat que té el propi Ajuntament, no? Via xarxes, però també en els diferents espais. Per exemple, una de les coses que nosaltres proposarem és que es doni compte d'això en els consells també dels plenaris del districte i per tant que arribi també a nivell territorial, que surti no només de la plaça Sant Jaume, sinó que arribi i que impregni tots els barris, perquè la iniciativa ha estat present a tots els barris. Jo he vist moltíssims voluntaris explicant la proposta en moltes places de la nostra ciutat i dels districtes, per tant és important que tota aquesta explicació també la fem en el territori. I crec que a més també hem d'aprofitar, no?, el potencial de les nostres entitats, el Consell de Benestar Animal, el Consell de Drets i Convivència amb els Animals, que formen part moltíssimes entitats, i per tant allà també explicarem i donarem compte de tota aquesta tramitació perquè també pugui sorgir, no?, que pugui traspassar les portes del propi Ajuntament i arribar encara més a la societat civil. Seguint aquest full de ruta, quan podríem estar parlant de l'aprovació de la iniciativa ciutadana Zoo 21? Nosaltres treballem amb el calendari de que puguem aprovar definitivament aquesta iniciativa ciutadana amb tot el que impliqui a l'abril del 2018. Bé, moltes gràcies a les dues. Sembla que avui ens podrem anar a dormir coneixent una mica millor com funcionen aquests processos de democràcia participativa i sabent quin serà el recorregut que seguiran les nostres signatures. Les signatures de totes les persones que vam signar la iniciativa ciutadana Zoo 21 i l'esforç dels fedatàries i fedatàries en recollir-les. Com ens han explicat la Janet i la Gala, podríem estar parlant d'una reconversió del zoo a partir de l'abril de 2018. El repte ja està plantejat. Que comencin les apostes.